Rebel·lió War. Aquesta història passa que en un poble aranès, verdures, fruites, hortalisses i legumes descobrien que no totes eren egals. Escoltats, que vos vam a contar so que passec. I a primavera en Huart de Jana ecloe semieren sis semes que traperen en calaix de morde de marau. Enta Sant Joan es triejaren preses enta este arremassades. Entre totes hi havia de diferenta. Què te passe? So trista. Per què dides açò? Però que totes les meves companyes han passat força temps de just de la terra. Nosati te vedem la tria més polida del món. So petita en un trapauat camí entre això de la terra. E prenes vitamines que mos calen de xulell. Se te meten més llunetes? Llunetes? Els 4 amics fabriquen llunetes polidíssimes. Prova-te-les. Oscar, que polita i tot. Capa, et xulell. Estimada tria, tot problema hi ha solució. E a tu te cau lunetes en també millor. E a croquet? I a leitiga? Oh! I a leitiga d'en huelles soradades so. Aquests gormans de cargol se benvinyen totes les huelles. Els 4 amics guardaren la prova leitiga. S'amasseren, E se le meten mies tirites. Ja les sagüem massiu. Leitiga barra els huells e pensa en causes polides. Els 4 amics començaren a meter-li tirites. Ja pots obrir els huells. Ara dame pas els dies i que te guarisses. Força gràcies. Serà veritat que tot problema hi ha solució. Per aquí ho passau i a carrota dame cap baix. Què te passa que se te ve plan trista? Que me manque hi ha raig, e per això vau cuixa. Àlex, podràs ajudar a carrotar? A veure, segur que sí. Se mos amassam e pensam, segur que l'atrapa mia. Òscar, ja que saiem, ben pairin-se carregat de tractor, prendent els dies a web de caminada amb l'ajuda d'io cajada. Vam de casa, tia se la demanam. Guarda, Carlota, a veure si te va ben. Força gràcies, amics i amigues. Us podem contar la causa? I tant que sí. Ella amiga era seva, que et forment d'aquesta nit li ha doblat els huelles. Dieu, vosaltres podràs ajudar-la. Porta murs de mera, i a tau veiem si podrem ajudar-la. La Carlota acompanya els 4 amics a on era seva. Com va seva? Ben, totes les huelles plegades no paren de gatallegües. Te presenti a aquests amics. Deixa-les que te guarden ben i dieu trapen i a solucionar tot problema. Els 4 amics observaren les huelles de la seva i de pensar. Ja que saps, se le meten en tot això ja que les huelles siguen quillades. Jana, tu corre, va cercar. Ja ven a casa. Ja s'ho va ser. A treballar. Els amics se meten de sis de la seva. Ja ses huelles quillades seva. Múria, no me'n pugui creure. Has vist, amiga, que li calga de beixonera nostra ajuda? Ara que m'ac preguntes, escolta jo a tu mata que no semblaue pas gaire contenta. Els 4 amics aneren a on eren els tomateres. Hartan so d'aquesti. Que te passe tomata de que sarta. Aquests animalots no me paren de dir botelles en el cap. Al final me millarà el cervell. Et cap? Aquest problema hi ha fàcil la solució. Si la solució quina és? Òscar, amigues, quin objecte coneixem entre protegir-nos el cap? I cas. A creu mateix, te puc deixar el cas que pots anar en bicicleta. Segur que servirà. Si no proves, a més sabràs. És veritat. Jo tac veig força bé. Els curvasi s'encontraran la bona sorpresa. Els 4 amics s'amagueren i demoreren i estoneta en què arriberen discurrasi nerinere, que separeren de sis de cap d'era tomata i la picotejeren d'en totes les sis costes. Múria! Quin cop s'emporteren! Se n'eren tu cridar a taua
tu em dius pariers e cau respectar-nos